avui comença movent l'espatlla, perquè avui el nostre objectiu principal és l'estabilitat de l'espatlla. Anem a treballar-lo ben fort i anem a treballar antirotació de l'abdomen. Comença superbé. Ara necessitarem una paret. Ens apropem. Comença i aguanta. És una planxa a la paret. Comencem fàcil. Aguanta, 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 aguanta. Aguanta. Aguanta fort. Ets la típica manipuladora. No t'estimes i per això em trenques el cor. Manipuladora. Ara que queden 5. Ves a baix. Queda aquesta història. Espatlla. Toca. Molt suau. Ves tocant. Controla tot el teu pes. Controla el moviment. Controla la respiració. Uau. Ara baixa i com un bon Superman anirem a aixecar-nos. Sí? Estàs preparat? Preparades? 3, 2, 1. Obre. Baixa. Obre bé. És molt important que el descens el fem controlat. El controlem nosaltres. No pugem i ens deixem caure. No. Puja i controla tota la caiguda. Controla. Si veus que et cansa molt, pots tenir els braços amb angle de 90. No hi ha cap problema. Ara, anem amunt. Perquè ara ve la marxa. Aquesta marxa és un moment molt clau on ens hem de començar a mentalitzar amb tot el que ens ve el dia d'avui. Amb el que ens ve en aquesta sessió. Hem començat movent l'espatlla i després tornem a començar perquè el cos sàpiga que avui treballarem sobretot l'espatlla. Sí? Comença aquesta marxa. Disfruta d'aquesta baixateta, home. Vinga, puja i baixa. Perfecte. Mou. Mou. I ara, per treballar l'antirotació, rota amb tot tu. Rota. Crec que no esteu preparats ni mentalitzats per lo que us ve a sobre avui. Perquè en 5 segons comença-lo de veritat. Ens situem, ens preparem unes bones flexions. A poc, comencem. 3, 2, 1. Com m'encanta aquesta cançó del Triquell Jugular. Per això anem a pujar mi ritme amb aquest pedazo artista i la cançó. Li hem de donar el màxim de nosaltres. Alguna cosa d'aquesta pària pesta. Va parar el pari, però un tiraré per la finestra. Vinga. Tranqui que ara això s'arregla. Una revelació. Fort. A mitja festa. Aquesta cerimònia és avorrida i somnolenta. I ara dinamitem la trama perquè deixi de ser un drama la ridícula ballada d'un sol. No paris. Vam bé la festa. Uau. Ens queden 10 últims segons. Moment clau de no rendir-se. Hem de gaudir de tot. Fort. Entra una més. Hala jugu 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 la. Bom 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 track. Hala jugu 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 la. Ara anem a caminar. Continuem en planxa. Molt important. Aguanta aquí. Avança, cama contrària. Braç contrari. D'aquí. Torna enrere. El mateix. Torna una altra vegada. Torna enrere. Avui també. Molt important aquesta coordinació. Vinga. Perseguint la nit busquem. No sabeu com estic disfrutant És eclipsada per un d'aquest track, Lo ballaré ofuscat per una melodi trillada. d'aquest exercici Ballada per papes i i d'aquesta música. Hem vingut a liar un chicken Joe. Sabeu per què? Sabeu per què l'estic disfrutant? La nota. Perquè és en català. Una ronda de White Russian. Vinga. Fora. Una aparició, ho il·lumina a mitja festa. Fem alguna cosa d'aquesta pària. Recte final d'aquest exercici. Tiraré per la finestra. Tranqui, tranqui. Vinga, va. Ara això s'arregla. Ens farem un descans abans. Aquesta cerimònia és avorrida. Tornem a repetir Imitem la trama. el mateix. Un drama, la ridícula ballada. Sobretot, volem activar, volem treballar bé el tríceps. Millor manera. Apreta. Apreta fort els braços al teu costat. Sí? Torna. Baixa i puja. Si veus que és molt intens el baixar molt,
Fem-ho parcial. Què vol dir? Baixa poc i puja. Aquí m'està perfecte, perquè ho treballes igualment. Sí, volem de veritat. I al terra. I amb rima. Pum-pum-pum. Pururum-pum-pum-pum. Sí? De la mateixa manera que si això per nosaltres és molt poc, podem anar amb les cames ben a dalt. Sobretot, quan puges, no marquegis. No marquegis, sinó recte tota l'estona. Sí? Petit descans. Ara, tornem una altra vegada. Caminar. Intentem pillar el tema de la música. Preparades? Preparats? Vinga. Ei, ei. Vinga. Vinga. Molt important aquí que el cul no sobresurti, que no estiguem a dalt. Estem rectes. Sí? Perfecte. No stop. No parem. Passi el que passi, no frenis. Uf, com em cremen els braços. Uah. Uala, nen. Vinga, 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 vinga. Tot se'n va i tot torna. Vinga. Aprofitem, ràpid. Tovallola. Ens aixequem. La suor. 5 últims segons. Tornem una altra vegada. Aquestes famoses flexions. Push-ups. Vinga. Ho voleu complicar? Anem al ritme de música. Baixa. Baixa. Així m'agrada. És important marcar els ritmes. Sí? Go. Uala, ho hem clavat. Perfecte. Una més. I una de regal. Una de regal. Perfecte. Uau. Boníssima, boníssima, boníssima. Anem. Endavant. Enrere. Recorda. Alternem. Cames. Braços. Alternem. 3, 2, 1. Alterna. Aquest, molt bon exercici per estabilitzar l'espatlla, perquè el anar davant i darrere l'hem d'activar, ha d'estar fort, ha d'estar ben activat. Tot el nostre cos avui està treballant. Potser ara ho estàs patint i potser ho estàs passant una mica malament perquè tot et crema, però saps què passa? Que demà ho agrairàs. Demà donaràs les gràcies d'haver fet aquests 20 minuts de hit en català. Vinga. Perfecte. Descansa. Les coses boniques al final s'entenen. Dos trossets de maduixa si volen. Un moment així. Desconnecta, canta, balla. Uf! Disfruta. Go. Tota la nit sencera. Opa. Era. Uep. Com? Puja rima. Lenta, tu i jo, la nit sencera. Era, com una nit vuitantera. Era, vinga. Com una nit vuitantera. Era, Si vols, baixa poc, puja poc. Si no, baixa amb ritme. I puja ritme. Perfecte. I amunt. Baixa. I descansa. Perfecte. Hem vingut aquí a estimar. La veïna es posa a picar, que també vol venir a ballar. Vine. Va, convidem algú que vingui amb nosaltres. Va? Pròxima sessió. La vull que la facis acompanyada. Acompanyat. Perquè disfruteu. Amb família, amb amics, amb qui tu vulguis. Però això s'ha de compartir. Vinga. Abraçant per darrere, que balla
jo la nit sencera. Era, vinga. Era, la nit sencera. Era, com una nit vuitantera. Era, els teus llavis de menta. Si per tu és molt, està molt bé si l'aguantes aquí. Perfecte. És un exercici que implica molt l'abdomen, molt el core i activa molt els braços. És a dir, encara que tu facis això, estàs complint l'objectiu d'avui. Sí? I ara, petit descans. Jo necessito tovallola, sisplau. Abraça per darrere, que ballar-me lenta tu i jo la nit sencera. Ara, anem a fer una planxa en piràmide. Hem d'aguantar. Sí? Com un exercici de ioga. Aguanta aquí. L'espatlla ben activada. Opa. Això de moure el cul no ho hem de fer, però és que no puc resistir-ho. Vinga, va. Aguanta fort. Que per un cop a l'any no cal demanar perdó. Com diu? I com puc dir que no? Ai, ai, ai. Com puc dir que no? Com puc dir que no de fer una sessió així? Jo no puc. Vinga. Aguanta fort. Queden 10 últims segons. Aguanta fort. 3, 2, 1. Perfecte. Descansa aquí. Perfecte. Anem a activar una mica d'abdomen. Perfecte. En aquest cas, serà isomètric. Què vol dir isomètric? Que hem d'aguantar isometria. Aguanta. D'aquí. Ai, que bé. Em quedo aquí. Broma. No, no. Us vull a dalt. Us vull aquí. Ben activat. El nostre cos dibuixant una lluna o una C. Aguanta. No oblidis de respirar constantment. Si la lumbar et fa mal o qualsevol cosa, pots baixar-me les cames i pujar-me una mica el tronc. Aguantant aquí. Si tots podeu, amunt. I aguanta fort. Sobretot la mirada, molt important. No mirem els peus. Mira el sostre. Diu que mai ha sigut dolenta, que els reis no li porten carbó. Ves respirant. La més guapa. Constantment. Les mans ben allargades. Ben allargades. Aguanta fort i descansa. Tornem una altra vegada. Sí? Planxa. Ara que estic aquí, m'hi quedo. Recordem, braços rectes. I anem a activar. Jo ja ho noto, per tant, tots ho hem de notar. Sí? Situa bé les mans. No la mà està recta, sinó hi ha una superfície que no toca el terra. Prepara, 3, 2, 1, amunt, baixa. El cap és molt important que sigui entre els nostres braços. Si nosaltres fem això, més endavant serem capaços de fer fins i tot el pi. Buah, ja és un nivell extrem. Aguanta aquí, perfecte. Si és molt, aquí està bé. Però si no, aguanta fora aquí baix. I aguanta. Vitamina de l'amor. Per curar tots els dolors. Aguanta. 3 últims segons. Descansa. Vitamina de l'amor. Torna. Petit descans. Torna amb els abdominals. Aprofita, beu aigua. Però tampoc no beguis massa, perquè estan fent abdominals que no tinguem un reflux i acabem vomitant o ens acabi pujant l'aigua. Lo just i necessari. Ara, torna una altra vegada, aquí dalt, aguantant. Aquesta vegada, com que ja ho hem fet per segona vegada, ja ho estem notant. Tantes coses. Ja estem més estables. Sobretot, el que més patim són les cervicals, relaxades. Les cervicals és l'única part del cos que no hi ha tensió. Vinga, aguanta. Vitamina de l'amor. Per curar tots els dolors. Aguanta fort. 10 últims segons. Ni doctors ni aspirines, ni psicòlegs ni el tarot. Vitamina de l'amor. Perfecte. Descansa. Tornem una altra vegada a la planxa. Això sí que és vitamina. Per desconnectar, per animar-te. Què millor manera que fer esport. Vinga. I aguanta aquí. He provat tantes coses, tot fatal, res funciona.
funciona. Estic tan totxo, crec que estic caducat. Tu tens la recepta, la fórmula. Aguanta. Vitamina Aguanta fort. d'amor. Aguanta fort. Per curar tots els dolors. Ni doctors ni aspirines, ni psicòlegs ni el tarot. Vitamina de l'amor. Prepara i descansa. Què toca ara? Tornem amb els abdominals. Mira, aprofitant la tovallola. Això ja és nivell suprem. Per poder mantenir l'espatlla ben forta, anem a utilitzar la tovallola. Obre les espatlles i apreta fort. Tota la força és obrir la tovallola. Aguanta fort. Aguanta. El teu objectiu és trencar la tovallola. Trenca-la. T'espero, la vida. Va, trenca aquesta tovallola. Trenca-la fort. Vinga! Va. Vinga. Fort. Aguanta. Ai, descansa. M'ho penso. Uf. Som la Coca-Cola. I els mentos. Que bé. Perfecte. O aquí o a dalt. Obra bé aquest pectoral. Superbé. Aprofita. Rota bé aquestes espatlles. Super. Molt bé. Aguanta. I ara, molt important, puja el pit i obre. Que bé. Puja. Fresca. T'espero. T'espero a la pròxima, T'espero, Vinga, obra. Torna una altra vegada a dalt. No t'ho pensis. Prepara't. Una vegada. I si no m'estima. Clar que aquí t'estimem. I si no, aquí t'estima. Aquí t'estimem. Perfecte. Aguanta aquí. Llibera. T'espero. Aprofita, recupera la respiració. Recupera pulsacions. I els últims... Queda't aquí. Agafa una posició còmoda. I recupera aquesta respiració. Perfecte. I fem una mica d'abdominal perquè ens anem a posar drets. Sí. Perfecte. Aguanta aquí. Respira. Ai, tenim els braços. No pateixis. Descarregues. Ràpid. Obre aquí. Estira fort. Descansa. Torna. Opa. Uf, per desgràcia, malauradament, ja hem arribat al final. Espero que us hagi agradat i ens veiem a la següent. Sisplau, no us rendiu. Fins a la pròxima. Adeu.